Pues una alegria, la veritat. És un club que està creixent cada vegada més i res, jo penso que el repte de la primera divisió pues, és un repte molt maco i intentar donar-ho tot per aconseguir els objectius marcats. Bueno, en qualsevol posició penso que el secret per ser titular i que et surtin bé les coses és el dia a dia, treballant als entrenaments, a part dels entrenaments portar un ritme de vida bo, bones alimentacions, dormir les hores que toquen i res, sobretot treball i ser una persona sèria, no? Bueno, l'Andorra és un club que li haig d'agrair moltes coses, no? Tot i que no vaig gaudir de pràcticament minuts, considero que ha sigut una temporada on he pres moltes coses. M'enduc molt bons records del Futbol Club Andorra i desitjar-los el millor d'aquí en endavant. Bueno, em considero un porter bastant àgil, on m'agrada parlar des del darrere i amb un bon joc de peus. Bueno, l'objectiu meu és l'objectiu de l'equip, no? Intentar ser competitius, competir en cada partit i sobretot ser serios i fer les coses ben fetes.